21a sortida de Youngtimers. Passió pel motor, bona companyia i carreteres per gaudir. Sortir en grup és una de les experiències més gratificants per als aficionats als vehicles clàssics i Youngtimers. Compartir carretera amb desenes de participants, contemplar marques i models tan diversos circulant plegats i gaudir d'un recorregut dissenyat especialment perquè sigui atractiu des del primer quilòmetre fins a l'últim, converteix cada trobada en una jornada especial. La conducció moderada, el respecte entre participants i l'ambient de companyia són, una vegada més, els ingredients que han fet possible l'èxit de la 21a sortida de Youngtimers. La jornada, celebrada el dissabte 30 de maig, va reunir un total de 42 vehicles i prop de 70 participants, consolidant aquest grup com una de les cites desitjades pels amants de l'automòbil. El parc mòbil va oferir una gran varietat de marques i models, amb la destacada presència dels Mazda MX-5, però també Audi, BMW, Toyota, Porsche, Volvo i Seat, sense oblidar la nota més americana i musculosa aportada per un espectacular Ford Mustang. En aquesta edició, l'organització va introduir una novetat molt ben rebuda pels assistents, la possibilitat d'escollir entre dues opcions de participació. La primera incloïa esmorzar i ruta, mentre que la segona afegia també el dinar al final del recorregut. Aquesta flexibilitat va permetre adaptar la jornada a les preferències de cada participant i va rebre una valoració molt positiva per part dels assistents. L'esmorzar va tenir lloc al restaurant Gaià, al Bages, un establiment emblemàtic que conserva els mateixos propietaris des de fa 52 anys, un fet cada vegada més excepcional i que apropa un valor afegit a aquesta sortida. Pel que fa a la coordinació de la ruta, els grups van estar guiats per en Carles González i l'Anna Ruiz, al volant d'un Toyota GR86, mentre el grup dels Miates va comptar amb la direcció de Miqui Parés, conduint un Seat León Turbo. La seva tasca va ser fonamental per mantenir el ritme adequat, garantir la cohesió dels grups i assegurar que tots els participants poguessin gaudir del recorregut amb comoditat i seguretat. Després de completar una ruta especialment seleccionada per oferir paisatges, carreteres agradables i una experiència de conducció atractiva, els participants de l'opció completa van compartir el dinar també al restaurant Gaià, posant el punt final a una jornada marcada pel bon ambient, les converses entre aficionats i la passió compartida pels automòbils que formen part de la nostra història recent. Des de l'organització volem agrair la participació de tots els assistents, així com la seva col·laboració i esperit de companyia, factors imprescindibles perquè cada sortida continuï sent un èxit. Tots junts fem històrics. Autos històrics. Subscriviu-vos al canal.